Hola a tothom, som el Cor Flúmine de Tortosa i ens fa molt de goig poder estar avui aquí, cloure aquest acte tan bonic i tan sentit. I el que farem serà cantar una cançó que es diu Papa Lletu. És una cançó que és una oració, perquè aquests dies és un temps de reflexió, de mirar-nos molt endintre, cadascú pot mirar a dalt, a baix o allà on vulgui. I a més és una cançó en suahili, és una cançó d'una tribu, perquè aquests dies més que mai tots som una tribu i tots hem d'anar a una, ben units, en contra de la violència. O sigui que som-hi. Apartem un moment això. No ho sentiu, eh? Diràs que vol començar a ploure, no? Sí. Ma tu sai che è super.